Soc Jesús Monsó i soc de Catarroja, com tu. El meu compromís és treballar per a millorar el nostre poble, fer-lo més habitable, amb més treball i millors comunicacions. Un poble on l'educació, la sanitat i la cultura siguen de primera. Vull fer de Catarroja un poble que mire cap al futur amb optimisme. Que les bandes de música, que les associacions culturals tinguen una subvenció estable durant tota la legislatura. Soc Josep Maria Panyella i este és el meu compromís. Ajudes i subvencions estables a la cultura durant tota la legislatura. Que tots els xiquets i xiquetes tinguen garantida una plaça escolar pública i gratuïta des del 0 als 3 anys. Soc Mònica Oltra i este és el meu compromís. Per una escola pública i gratuïta del 0 als 3 anys. Que tots els estudiants, les persones sense treball i els jubilats tinguen el transport públic gratuït. Soc Joan Ribó i este és el meu compromís. Transport públic gratuït per a estudiants, persones sense treball i jubilats. Farem possible que en el cas de no poder pagar la hipoteca no et quedes endeutat tota la vida. Soc Mireia Mollà i este és el meu compromís. Devolució del pis com a cancel·lació de la hipoteca. Bonificarem la reducció de la jornada laboral per a les persones que cuiden xiquets o persones majors. Soc Enric Morera i este és el meu compromís. 50.000 llocs de treball per a cuidar xiquets i persones majors. Al teu ajuntament, a les Corts, tenim un compromís amb tu.